Hola a tothom, en aquest vídeo veurem com podem desar un projecte, és a dir, que es quedi amb el format de l'Audacity o exportar-lo a un format d'àudio per escoltar-lo en qualsevol reproductor. D'acord? Jo aquí ja tinc un projecte fet, d'acord? Hi ha dues pistes, podem escoltar, música, d'acord? Hola, Veu. en aquests moments... D'acord, suposem que ja ho tinguéssim bé, que no volguéssim retocar res més, d'acord? Per tant, ara què faríem? Aniríem a Fitxer i faríem des del projecte. Jo sempre faig anomena i desa perquè així m'asseguro de posar el nom. Ell em proposa desar-lo aquí, a la carpeta Audacity. Jo puc decidir desar-ho a un altre lloc. Per exemple, ho hem deixat a baixades. D'acord? I el format és el AUP3. Aquest és el format propi de l'Audacity. D'acord? Jo posaré bústia de veu. D'acord? I farem desa. Per tant, me'l deixarà en aquest format. Quan jo l'obri, tindré les dues pistes separades i poder treballar i continuar treballant amb ell. Desa. D'acord, ja ho hem fet. Ara suposem que ja he acabat el treball i que això li vull passar a un company perquè ho escolti i vull deixar-ho en un format d'àudio. Per tant, el que faré serà m'aniré a Fitxer, exporta l'àudio, em demana si vull deixar-ho en algun estudi online o ho vull deixar a la computadora. Jo vull deixar-ho a la computadora. D'acord? El nom és el nom que jo li he posat al projecte i el format és WAV baixa. D'acord? Que és el WAV. Jo puc aquí triar els formats. Si vull deixar-ho amb MP3, doncs puc deixar amb MP3, per exemple, o qualsevol altre format de so. D'acord? Em diuen el desaré. Vull que m'ho desi també a baixades. Així tindrem allà. D'acord? Desa. I aquí em demana estèreo ja em va bé, els 44.000 Hz és correcte, per tant, diem exporta. Molt bé, anem a veure. Què ha passat? Me'n vaig a la carpeta desades i què tinc? Tinc el fitxer MP3 bústia de veu, que si jo l'obro, és un fitxer d'àudio, senten les dues pistes. Hola, en aquests moments no puc atendre. D'acord? I per altra banda, si l'obro al AUP3, està obert amb aquest. No me'l deixa tornar a obrir perquè ja el tinc obert. Aniria per aquí. És a dir, si jo ara aquest el tanco, fitxer, tanca... D'acord? I ara torno a fer fitxer, obre. Me'n vaig a baixades. Si obro el AUP3, em surt tal com està. I si obro el fitxer que he fet abans, el MP3, me'l obre com una única pista, d'acord? En què no puc barrejar, aquí està tot fusionat, la música, la meva veu sonava per aquí. En aquests moments no puc atendre. Per tant, les dues maneres de diferència entre exportar i desar.